Amb l'inici del mes de setembre, els empresaris de l'Alt Empordà comencen a fer les primeres valoracions sobre com ha anat la temporada d'estiu. Miquel Gotanegre, president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de l'Alt Empordà i de l'Associació d'Empresaris Roses Cap de Creus, ha destacat que, tot i que la temporada encara no ha finalitzat, es pot fer una primera anàlisi de l'ocupació. Hi ha hagut una bona ocupació. Estem parlant d'una ocupació al voltant del el mes de juliol al voltant del 70% i el mes d'agost doncs, al voltant d'un 85%. Ens hem de començar a acostumar a treballar aquestes valoracions conjuntament sector públic i sector privat. Per què? Perquè hi ha molt de marge de millora i ens hem de posar a treballar. Vull dir que en aquest moment doncs, hi ha aspectes de la temporada molt i molt millorables, no? Estem parlant de neteja, estem parlant d'allargar la vigilància de platges, estem parlant del projecte que tenim al passeig marítim, que és un problema important el que hi ha al passeig marítim en aquest moment, perquè no pot ser que el passeig marítim en aquest moment estigui tot ocupat. Això, des del sector empresarial, demanem solucions. Gotanegre també ha posat en relleu el desafiament que suposa controlar l'ocupació dels allotjaments turístics. La quantitat de turistes és més o menys la mateixa i és molt difícil perquè Roses, el gruix de l'oferta turística que té, és amb allotjaments, no? I amb els allotjaments turístics n'hi ha molts que en aquest moment no estan controlats. I el fet de que no estiguin controlats no sabem la gent que hi ha a cada allotjament, no? I això, per saber realment el volum real de turistes, només hi ha dues mesures. Un és el consum d'aigua i l'altre és el volum d'escombraries. Amb això, aquesta és una dada que és molt important per saber exactament on estem. Gotanegre ha subratllat que, tot i que l'ocupació ha estat bona durant els mesos centrals de la temporada, hi ha molt marge per millorar a la gestió turística per garantir una experiència de qualitat tant per als visitants com també per als residents.